El següent punt del despatx extraordinari és la moció presentada per l'Associació de Veïns de Vinaròs, Migjorn, respecte a la gratuïtat de l'AP7. Primer se votarà urgència. Vots a favor de l'urgència? Vots en contra? Abstencions? Per unanimitat es pot aprovar. Se somet a aprovació la següent proposta. L'Ajuntament de Vinaròs se suma a la reivindicació i demana al Govern de l'Estat espanyol la gratuïtat de l'AP7 de forma immediata per acabar amb la sinistralitat, la mortalitat i la discriminació negativa en quant a comunicacions es refereix i les seves repercussions que patim en aquestes comarques. Passarà a exposar la moció un membre de Migjorn, Sebastià Fàbrega. Bona nit. Un plaer tornar a estar aquí dalt després de més de 4 anys sense poder estar. Gràcies. La moció que presentem és molt senzilla. Té molts pocs punts. Un, per a ser concret. Sol demanem que l'Ajuntament de Vinaròs se sume a la reivindicació que fem les associacions de veïns i demani al govern de l'Estat espanyol la gratuïtat de l'AP7 de forma immediata. No es donen alternatives diferents ni futures, ni solucionar el desviament de camions, que per cert pot representar suposadament un tracte de favor a la concessionària. Ni volem esperar la construcció de l'autovia que està parada a l'aeroport, doncs suposaria un retard de molts més anys i el problema l'hauríem de seguir aguantant. Tampoc ens volem esperar a l'any 2019 que la podem recuperar perquè s'acaba la concessió. El perill que tenim tots és de tots els dies. Ho volem ja. No farem molt més llarg, doncs l'exposició de motius ho indica clarament, però no puc deixar de dir aquí i ara que la Nacional 340 suporta diàriament un volum de tràfic de 25.000 vehicles i com a conseqüència d'aquesta gran densitat, en els darrers 5 anys, en les comarques del nord del País Valencià i sud de Catalunya hi ha hagut 134 morts, 17 sols en el 2015. Així, per estalviar-nos el perill que representa haver de desplaçar-nos en tranquil·litat amb el vehicle per carretera, no ens queda més remei que pagar per circular. Per una autopista que jo he dit moltes vegades, la tenim pagada i repagada. I això representa un greuge comparatiu amb altres comarques, i en aquest cas el País Valencià. Per fer evident la nostra protesta cal dir que, com suposo sabran tots vostès, esta tarda també han retornat un tall a la carretera. Ha estat el 6è i els que seguirem fent dijous darrere dijous, volem pensar que fins a aconseguir-ho. El que per cert també us convidem a vindre a aquest diumenge. En arribar aquí deixeu-me fer referència als companys de la Federació d'Associacions de Veïns d'Amposta, els motors de la campanya que s'han posat. Amics als que no ens va costar gens comprendre'ls i sumar-nos a la reivindicació que portaven. I ara estem defensant aquí, donat que les dues bandes del Sénia tenim un mateix problema amb la carretera i les comunicacions. Som l'oblidat de tots, tant de València com de Barcelona. Estem apartats de les capitals, no representem un número suficient de votants per a que se'ls escolte i els hem de fer notar d'alguna manera. Per fer arribar la nostra veu allà on les nostres contrades. No demanem cap privilegi, demanem la vertebració del territori que estem i ens sentim marginats. No vull perdre l'oportunitat que tinc ara i d'estar en aquesta tribuna per anunciar que, de forma extraordinària, el proper dia 11 de desembre, el divendres, ha estat convocada per part de 8 municipis ebrencs 8 anys de carretera de forma simultània en cada un dels diferents pobles. Tots en la mateixa reivindicació que avui portem a l'aprovació en aquest plenari. AP7 gratuïta ja. Cal dir que aquesta vegada més organitzacions i pobles es van sumant a la nostra demanda. La nostra pretensió és que els talls tinguin la seva continuïtat en la nostra comarca i semblen almenys un parell o 3 més. Vinaròs segur que se sumarà a aquests detalls i pot ser que Benicarló i el Calais Ibert també ho estem pensant.
Ja farem la convocatòria corresponent la setmana vinent, però de moment que valgui aquest anunci de mobilització que esperem que sigui massiu. Deixem-ho dir-vos, ara per acabar, que aquesta demanda afecta a tots els que tenim cotxe i hem d'anar més enllà de la comarca. La majoria ens fem la pregunta: Nacional 340 o autopista? El perill d'una gran densitat de tràfic i amb un carril per banda, o pagues per anar per l'autopista i tens la tranquil·litat i rapidesa? El dilema és molt més greu per als que passen la vida en la carretera, que han de prendre els vehicles pràcticament a diari per anar a la feina o són professionals de volant. Totes aquestes persones van guanyant-se les garrofes per un sou generalment no massa gran i veuen en l'autopista una via difícil de transitar doncs els minva els seus pírrics guanys. I en aquesta demanda defensem a la gent que deixa far la 340 per qualsevol raó o motiu i jugant-se la pell cada vegada. Cal pensar que entre ells, els afectats, els usuaris, els que posen el perill pot estar el meu, el nostre, el vostre fill, el parent, el conegut, l'amic, nosaltres mateix. No ens ho perdonaríem mai si no fessin tot el que estigués en les nostres mans per demanar la gratuïtat de l'AP7. Gràcies pel seu suport. Obrim el de debat. Panamá. Gracias, señor alcalde. Desde el Grupo Popular queremos explicar el sentido de nuestro voto y en un acto de que consideramos seriedad y coherencia votaremos que no, pero tiene una explicación. Este salón de plenos, en el último pleno ordinario, ya solicitó la gratuidad de la AP7, de forma consensuamos una postura prácticamente unánime entre todas las formaciones, salvo una. Por lo tanto, queremos analizar, estamos a favor de que la AP7 sea gratuita, pero no creemos que esté en nuestro sentido de la responsabilidad reclamar cosas que sabemos no se van a poder producir, puesto que hay una concesión en la actualidad. La ministra del Gobierno Central ya ha anunciado que no se va a prorrogar, por lo tanto estamos en condiciones de decir que la AP7 será gratuita, si bien cuando acabe la concesión entendemos que por un acto de coherencia, puesto que hemos consensuado una postura, pues en el sentido del voto, pese a estar de acuerdo en el sentido fundamental de la medida, sí que es verdad que entendemos que como representantes del municipio tenemos que ser mínimamente rigurosos, sobre todo con los posicionamientos que hemos adquirido en el pasado inmediato y con aquellas cosas que quedamos muy bien votando ahora a favor, pero sabiendo que se queda en una mera declaración de intenciones. Por lo tanto, como decíamos, a favor de la gratuidad de la P7, sí, pero en la medida en que sea posible cuando finalice la concesión, si no estaremos pagando indemnizaciones que todavía eran muchísimo más rentables, concesiones que, como aquí se ha criticado, según parece ya se han rentabilizado después. La principal beneficiaria de que se hiciera la gratuidad de la P7 de forma inmediata sería la propia concesionaria, que a poco tiempo de vencer esta concesión se le tenía que indemnizar. Por lo tanto, nosotros entendemos que por seriedad y coherencia con lo que acordamos en el último pleno tenemos que votar que no, pese a estar de acuerdo en la gratuidad de la P7. A veure, aquí hem d'estar per damunt de tot implicats amb el nostre territori, no amb les corporacions. I sembla que és un doble discurs, que estem a favor de la gratuïtat, però no estem a favor perquè vostè que està implicat en les corporacions que estan en l'autopista o en el territori. És tan fàcil com dir sí, estic d'acord en que sigui gratuït, perquè si no és gratuït no acabarem amb la sinistralitat, ni amb la mortalitat, ni amb la discriminació negativa. És tan fàcil com això. Està d'acord en que sigui gratis? Molt bé, demanem l'impossible. Per a vostè és l'impossible. No, però vostè ha dit que és impossible. Demanem l'impossible, perquè si anem a mínims, això no serà en la vida gratuït. Volem gratuïtat? És tan fàcil com aixecar-me i votar que sí quan digui l'alcalde i vots a favor. Señor alcalde, bueno, señor Batalla, es su
posicionamiento ya respetable. Nosotros creemos que decisiones adoptadas de forma tan frívola como usted propone han traído pésimas consecuencias a la corporación, pagando indemnizaciones tremendas. Entonces no voy a ser yo ni mi formación quien invite a un gobierno central a adoptar decisiones que consideramos que, pese a tener un objetivo respetable, desde luego dista mucho de lo que debería ser la conducta de un representante público mínimamente serio. Desde luego este debate lo tiene ganado usted, no se preocupe. Es mucho mejor defender su postura que defender la seriedad y la rigurosidad, pero algunos no renunciamos a ser coherentes, aunque sea a costa de perder debates como este. Gracias. Claro. La radial de Madrid también. No, tenía que haber parlat antes. Però li tindré que donar una altra vegada la paraula, eh? Sí, no, com vulgui. Vale, però breu. Ara és el moment que te quede semblant, però no és cap manera de recrear-se en cap discurs ni tindre debat guanyat. Vull dir, podem pensar les pèrdues que té, però i soc representant del poble qui ens ha votat, evidentment, però això no m'ha de fer pensar en salvar el cul de cap economia. Estem salvant vides, no economies, i és una cosa que vostè no entès. Gracias, señor alcalde, me parece perfecto y estoy dispuesto a debatir tantas veces como quiera. Lo único que le pediría a la alcaldía es que sea interprete de la misma manera el reglamento. No puede ser que cuando hablamos de temas en los que estamos entendidos usted corta de forma bruta a los portavoces que no le gusta lo que están diciendo y que después interpretemos de forma laxa, que me parece un acierto, y que le invite a que lo haga siempre. Cuando usted es el perjudicado de la argumentación. Es que cree que aquí hay una alusión personal. Sí, y cuando el señor alcalde se refiere a mí como el profesor Amat, ahí no hay alusión personal. Yo me he quedado con las ganas de decirle, hombre, unos seremos profesores, otros se presentan como catedráticos. Pero en cualquier caso, y refiriéndome al punto, por supuesto, eso siempre lo he tenido muy presente, y usted está muy por encima de todos los demás. Yo refiriéndome a lo que decía el señor Batalla, mire, no puedo estar más en desacuerdo con su última intervención. Lamentablemente no está en nuestras manos salvar vidas, queda muy bien decir eso, pero la realidad es que ni usted se posicione como se posicione en este salón de pleno va a tener la facultad ni la posibilidad de cambiar absolutamente nada respecto a este tema. Yo me ciño a lo que entiendo es más serio. Hablemos y debatemos de aquellas cosas que tenemos competencia y que hay muchos problemas que tienen que ser solucionados por este ayuntamiento, y desde luego, para quedar bien en discurso lo podemos hacer 27.000 veces, pero entiendo que los ciudadanos que usted representa a unos, nosotros representamos a otros, nos piden, por lo menos entendemos que a nosotros, un mayor nivel de seriedad que el que presentan ustedes, que están más preocupados en hacer discurso, presentarse como que son más buenos que nosotros, y la realidad es que a día de hoy todos hemos acordado una postura unánime solicitando la gratuidad de la P7, pero hemos acordado hacerlo de la manera seria, solvente, de una manera que sea posible, y en coherencia a eso nosotros ya hemos explicado el sentido de nuestro voto. Gracias. Bé, la postura de l'equip de govern és evidentment favorable perquè s'entén que la pressió i donat que la concessió de l'autopista ja fa anys que devia d'haver revertit i continua a prorrogar-se una i altra vegada, doncs és bo aquesta pressió. I passem a la votació. Vots a favor? Sí. Vots en contra? Abstencions? Amb el vot a favor de la totalitat dels grups, excepte el grup popular que és en contra, es pot aprovar. S'aprova. Passem a la continuació del